possible l'acte d'avui. Crec que avui és un dia d'aquests que fem coses que van una mica més enllà de les dinàmiques pròpies de l'institut, pròpies del que seria una aula, i tot que és un centre que segur que fem moltes activitats, però avui jo crec que posa en valor una part de l'essència pròpia del nostre institut. Segur que a vegades ho dic, i ho dic perquè m'ho crec. Nosaltres no som un institut, nosaltres som una institució, fa 175 anys que funcionem, i per tant hi ha coses que el pes de la història ens condueix. A mi com a director a vegades em trobo aquesta responsabilitat, que no és una responsabilitat dels darrers anys, sinó que és una responsabilitat del pes de tota la trajectòria que tenim. En projectes que fem, ahir estàvem parlant dels deportats, un acte molt lluït també al Teatre de Tarragona, i anem fent activitats que són acadèmiques per un costat, que podríem fer-les tothom, i a la vegada tenen una voluntat de transcendència en valors universals, en valors de ciutadania, en valors de democràcia, i per tant tot això que estem fent és educació, té nota, no té nota, té comportament, té actitud, dieu-lo com vulgueu, però acaba sent un trasllat d'uns valors i d'una fortalesa democràtica que és essencial en els temps que estem vivint. Ara quan obrim la televisió, cada dia, o escoltem la ràdio o mireu les xarxes socials, veiem imatges d'Ucraïna. És una guerra a Europa, és una guerra a casa. Fa uns anys hi havia hagut la guerra dels Balcans, era una guerra a casa. I abans hi havia hagut el període més llarg de no guerra a Europa, des de l'any 45, fins a la guerra dels Balcans i ara, de tota la història. És a dir, el continent europeu i tots els estats i nacions que el configuren són un conglomerat que el seu estat natural és estat de guerra. Ha hagut de passar dues grans guerres mundials que sobretot han sigut en territori europeu, perquè a base de milions i milions i milions de morts, milions i milions de persones afectades en tots els sentits d'aquestes guerres, hi ha un moment que Europa, aquest concepte abstracte, que és geogràfic, però que també vol ser polític, es configura com un fins aquí hem arribat. Fins aquí havíem pensat que havíem arribat. I després d'aquesta debacle de la Segona Guerra Mundial, però que ve enllaça amb el debacle d'aquesta Primera Guerra Mundial, decideixen canviar les maneres d'afrontar aquesta guerra. Penseu, per exemple, que a prop d'Estrasburg, a l'Alsàcia, hi ha un memorial que es diu Linya 1915, que parla sobretot de la Primera Guerra Mundial. Us hauríem de recordar sobretot el gas com a instrument de guerra, i la guerra de trinxeres. Allí, en aquesta zona d'Alsàcia, en aquest turonet, van morir 18.000 joves, la meitat alemanys i la meitat francesos, per conquerir i reconquerir 3 o 4 vegades un turonet. 18.000 morts en un estiu. Va ser tan bèstia la massacre que van decidir que la guerra continuaria tot arreu, però allí no calia que continués més. Que allí havien decidit que ja no es moria més gent. Si aneu allà, a banda de la impressió de veure tota la part més bèl·lica, d'instruments, parts o peces de guerra o vestimenta, el que et sorprèn sobretot són el munt de creus. Si passeges pels cementiris i comences a veure les dates de naixement i de mort, doncs bé, són molt més properes a vosaltres que a mi. Molt més properes a vosaltres que a mi. Per tant, t'adones de la bestialitat. Després de la Segona Guerra Mundial, aquesta Europa malferida podia haver fet dues coses. Podia haver decidit continuar amb els blocs, continuar fent pagar a Alemanya les seves atrocitats, això ja ho vam fer a la Primera Guerra Mundial i no va anar bé, o buscar alguna fórmula. Llavors hi ha un senyor que es diu Schumann, que era francès però d'origen alsacià, per tant amb molta vinculació interterritorial d'aquest centre d'Europa, van decidir que potser en lloc d'anar fent ferides potser hauríem de cosir. I van començar el que seria un periple, començant a dir, podrien ajudar-nos a intercanviar carbó i acer. I fem una unió de l'acer i del carbó. A partir d'aquí van començar més elements d'unió i més països, no només França i Alemanya. I el fruit final és el que tenim avui en dia, aquesta Unió Europea, abans Comunitat Econòmica Europea. Per tant, hi ha un canvi que no només és lèxic, passem d'un model
estats que més o menys volen que l'economia funcioni col·legiadament a un model que vol ser polític. No sé si amb la Diana, l'eurodiputada Diana Ribas, em dirà si estem aquí o quin és aquest itinerari. Jo crec que estem en això. Vol ser una unitat política, avui en dia és un conglomerat, una mica a vegades, fins i tot des de fora i de posar interès, difícil d'entendre tot el que passa i com funciona. I per tant ens trobem en un moment que funcionem amb coses que veiem molt normals. Per vosaltres l'euro és normal, per mi és un invent del 2002. Que pugui telefonar consultor a la Unió Europea i rebre trucades, per vosaltres és una cosa normal, per mi no, és una cosa adquirida o adquirida sense haver de pagar més diners. I per tant hi ha unes qüestions de normalitat, o que pugueu viatjar per Europa amb programes europeus com tenim aquí a l'Institut, que tenim 3 projectes en marxa, Erasmus, és perquè hi ha uns fons europeus que això ho faciliten. D'aquí uns 1 o 2 anys sereu a la universitat i per tant us trobareu que voldreu utilitzar aquestes eines que dona la Unió Europea en el seu conjunt per a aquesta mena de conèixer més els europeus, sobretot perquè tot ens vagi més bé, però sobretot perquè no ens matem, que és la tradició més nostrada que tenim. Per tant, tot això ho hem de canviar. Per tant, la feina que fan els eurodiputats en un sistema que han d'escriure elles, si és més o menys àgil, el que ens provoca és que hem d'intentar millorar el millor instrument que ens hem donat per ser una societat radicalment democràtica. I això és el nou repte que tenim. Un és enfrontar-nos a una Unió Europea que sigui capaç de resoldre les qüestions que afecten els seus ciutadans. Hi ha aquella famosa frase, això ja Diana llança una pregunta, no? Europa no ho permetrà, és un mite. Europa no ho permetrà i vas dient, bueno, no permetrà què? Que hi hagi, que t'intervinguin el telèfon, no permetrà que hi hagi, no sé, desnonament, no permetrà que la gent es mori al Mediterrani. Europa no ho permetrà i al final potser totes aquestes preguntes que diu això, Europa, perquè idealitzem potser un model d'Europa, perquè hi hem posat totes les nostres esperances en aquesta Europa. Aquesta Europa que ens salvi, que sigui democràtica, que sigui pura, que sigui moltes coses, i al final ens trobem que ens costa. L'Europa que volem no és l'Europa que tenim, però és l'Europa que segurament caminem cap a aquest model. Però també hi ha forces que frenen aquesta Europa. I ja veieu que, si mireu una mica les notícies, cada vegada més hi ha partits polítics totalitaristes o populistes, o neofeixistes directament, que el que volen és frenar tot això, trencar aquest model, aquest projecte que té coses bones i dolentes, i per tant ens trobem en el repte que l'hem de conèixer. Per tant, Diana Riba, t'agraïm moltíssim que siguis avui aquí i que ens expliquis una mica des de dins com veus tu, no sé si és aquesta Europa de l'esperança, aquesta Europa real, o en tot cas és aquesta Europa que crec que ha de ser el model que ens ha de tendir a salvar-nos d'allò que no volem. No volem guerres, no volem que hi hagi exclusions socials, no volem que hi hagi una democràcia de segona. Tots volem una democràcia de primera i sembla que qui ho pot aconseguir millor, l'instrument millor que tenim polític, és aconseguir que sigui això, aquesta Europa que volem. Per tant, us deixo ara ja amb la Diana Riba, que us farà una xerrada sobre aquesta Europa que ella coneix en tant que eurodiputada. Un aplaudiment.
tothom. Primer de tot, moltes gràcies per convidar-me, perquè per mi és un plaer trepitjar i veure-us en el meu dia a dia, perquè, com us podeu imaginar, el meu dia a dia està ple d'avions, de països, de grans institucions com el Parlament Europeu i de reunions i de decisions que no tenen sentit si no podem ser entre vosaltres i explicar-vos-ho i tenir aquest contacte diari amb la ciutadania, avui en aquest gran institut, no? Que com ja sabeu i m'han explicat, l'institut més gran de Catalunya i amb 175 anys d'història. Crec que en la introducció m'has fet moltes preguntes, intentar-les respondre, però sí m'agradaria fer un petit resum d'aquesta gran introducció que s'ha fet, i és que la construcció de la Unió Europea té aquests 3 grans pilars que has anunciat. Un és la pau, es va construir per tenir un espai molt gran de pau, crec que amb això ens hem sortit bastant bé. L'altre és el tema econòmic, la unificació de la moneda, que potser, com ha dit, no, per vosaltres és una cosa molt normal, però els que la vam veure, aquest canvi, va ser un gran canvi en el nostre dia a dia. I aquest pilar també hi és el tema de la distribució de la riquesa, que potser en aquest aspecte encara hi ha molt a fer, però també se n'ha fet molt. I ho hem vist, per exemple, en aquesta última crisi sanitària amb el Covid, on la Unió Europea ens posàvem tots d'acord per treure una partida econòmica enorme per fer front a aquesta crisi sanitària, i on no només hi posàvem diners, sinó que mancomunàvem diguem-ne tot el que suposa el retorn d'aquests diners de tots els estats. Per tant, això era una cosa nova i ho hem vist en els últims temps. I l'altre gran pilar, que a mi és on m'agrada posar-m'hi més a fons, és el tema del pilar de crear un espai de drets i llibertats. Crec que aquest és el pilar que costa més de mantenir, perquè no és d'una sola acció, és de moltíssimes. És un espai molt dèbil, i ho veiem cada dia, i és un espai on hi hem de legislar més. El comitè del Parlament Europeu, després us explico una mica, si voleu, com funciona, més gran, i el comitè que legisla més és el Comitè de Drets i Llibertats. I és així perquè el nostre dia a dia en les democràcies està plenes de debilitats o estan plenes de canvis. Com diem, les dictadures són fixes, no canvien, les democràcies han d'estar disposades a reconèixer totes les seves debilitats i poder anar canviant. I ho veiem, com ho hem vist amb aquesta gran presentació que heu fet, amb aquesta cançó i aquesta dansa, amb aquest mar Mediterrani al fons, que s'està convertint en un gran cementiri. Tenim molt a fer. Com pot ser que diguem que tenim un espai de drets i llibertats i el que estem fent és una Europa fortalesa on no creem i assegures d'entrada a gent i a persones i a ciutadans que tant necessiten arribar a un espai segur, perquè s'allunyen de guerres, s'allunyen de crisis climàtiques i per tant hem de fer aquesta feina d'anar creant aquest espai de drets i llibertats. O deixeu-me posar un últim exemple, el cas de les espies de Pegasus, que no només són aquí a Catalunya, sinó també a Polònia, a Hongria. Estem veient com els estats utilitzen noves eines en què estem pensant posar-lo a la llista d'arma de guerra, Pegasus, per espiar indiscriminadament i sense filtres els nostres ciutadans, periodistes, opositors polítics. Això és un atac directe a les nostres democràcies. Si volem una democràcia àmplia, hem de reconèixer la nostra pròpia diversitat i ha de ser una fortalesa la diversitat, no una amenaça. En el moment en què els estats actuen amb amenaça davant de periodistes que investiguen a fons certs aspectes de les nostres democràcies que se'n giren en contra, com poden ser la corrupció, com poden ser molts altres, si debilitem el periodisme, per exemple, debilitem la democràcia. Si debilitem la nostra diversitat política, debilitem les democràcies. I això és una mica el resum del que fem al Parlament Europeu. Crec que m'has fet moltes preguntes i no me'n recordo de moltes. Una seria aquesta, potser, una seria aquesta, jo crec que aquest mite, Europa no ho permetrà, perquè potser vivim en una democràcia molt imperfecta, nosaltres,
veus coses de tot arreu i Déu-n'hi-do el que hi ha, però nosaltres crec que vivim en una democràcia imperfecta. Llavors aquesta exigir barra demanar a Europa que corregeixi totes les mancances, i a vegades veus que Europa doncs, contesta com pot, no sempre com voldríem. Potser és que això mitifiquem potser aquesta Europa, potser perquè idealitzem que el concepte global és allí no passa mai res, als països nòrdics tot és perfecte, tot és... i llavors saps que no, però sí que és veritat que crec que potser nosaltres com en l'estat espanyol en aquest cas necessitem per força que Europa corregeixi derives, llavors tenim aquestes esperances que potser no són prou, encara avui dia prou fortes. Jo crec que les injustícies quan les vius de pròpia pell, en totes, segur que vosaltres, cadascú de vosaltres ens pot explicar més d'una, doncs es viuen més injustes, no? I necessites algú que ho corregeixi. Jo crec que les institucions europees o el funcionament de la Unió Europea és molt complex i no és complet. Amb això vull dir que, per exemple, tenim 3 cambres, que les institucions europees són 3 grans institucions, em reitero, 3 grans institucions. Per una banda hi ha el Parlament Europeu, que és aquell Parlament en què escolliu la ciutadania, qui són els vostres representants, com s'escull al Congrés o al Parlament de Catalunya. Després tenim la Comissió, que es trien els comissaris, que seria com si fos el govern de Catalunya, es trien els comissaris, es trien els presidents a través d'altres 2 institucions, sobretot el Consell, però també acabem votant els comissaris en el Parlament Europeu, i després tenim aquesta tercera casa, que no hi és en cap estat europeu, que és el Consell d'Europa. El Consell d'Europa són els caps d'estat i són els ministres de tots els estats membres. I això ho fa bastant més complexa que si no hi hagués el Consell. Però el Consell és necessari, perquè Europa no és un sol territori, és la suma de molts estats membres. I per tant, la voluntat de cada estat membre, que també han estat escollit per la ciutadania, és important en aquest puzzle tan complex. I amb això el que vull dir que és que Europa no ho permetrà. Diguem-ne que és una manera molt simple de demanar que les nostres injustícies, les que passen en cada territori europeu, es resolguin. Perquè a Europa, amb aquestes 3 cases, es van posar d'acord en tenir competències en molts certs aspectes del nostre dia a dia, no en tots. Hi ha molts aspectes que la Unió Europea no té competències. Per exemple, una com és l'educació. Europa no té competències en l'educació. Per tant, Europa no pot decidir quin és el sistema educatiu d'Europa, de tots els nostres ciutadans. Això és una competència només dels estats membres, només única i exclusivament. I així en tenim moltes altres. Què pot fer Europa? I això sí que ho fa. I amb la lentitud que requereix per la complexitat del que vol dir l'espai europeu, doncs pot crear directives d'aquells llocs on té competències. Les directives són aquelles lleis europees que després s'han de transposar en tots els estats membres, i és aquí on comença el camí, a poc, perquè una directiva fins que no es triga 1 any i mig, fins que no es transposa als estats tenen 3 anys, en la meva legislatura plantem algunes llavors que seran efectives pels ciutadans en la següent. Una cosa que aprens en política és que tu no fas resultats immediats normalment, tu plantes diferents accions perquè floreixin en un futur. I per tant Europa no ho permetrà. Jo no vull ser molt negativa perquè soc positiva de ment, si no, no sobreviuria en el meu dia a dia, aquell és prou dur, però el que sí que és veritat és que l'espai europeu ens dona un marc de convivència. I per tant no l'hem de destrossar perquè hi hagi una injustícia, que no trobem justícia a Europa. Per exemple, Europa ens dona uns tribunals europeus. Hi ha moltes coses que acaben en els tribunals europeus. En aquells llocs on els estats membres tu consideres que s'han vulnerat els teus drets, tu pots acabar en un tribunal superior. I per tant, sense l'espai europeu perdríem moltes de les nostres seguretats i fortaleses que tenim en aquests moments a Catalunya. Que no és prou ràpida, segur. Quan hi ha una injustícia, ja de per si ja anem lents, perquè s'ha executat aquella injustícia. Però aquí també hi som, per crear majories i per creure en aquest espai europeu, per poder-lo fer cada cop més fort.
Hola, bon dia, primer de tot. Planta, sisplau. Intentarem veure. Bueno, jo volia preguntar per quin mètode d'actuació seguirà Europa davant del cas d'espionatge en Pegasus, i això no sé si és treball teu o si t'afecta directament a tu, com repercutirà també el suport del partit al govern. Del partit al govern, vols dir d'Esquerra Republicana Sí. al govern espanyol? Sí. Perfecte. El tema de Pegasus, com sabeu, fa només 2 setmanes va sortir aquesta notícia d'aquest nou cas a Europa d'espionatge aquí a Catalunya, on hi ha una llista de 65 espiats, ara ja en són 67, perquè també ha sortit que el president del govern i la ministra de Defensa també han estat espiats. Aquest no és el primer cas a Europa, i per tant quan ho mirem des d'Europa no ho veiem de la mateixa manera que si coneixes per primer cop. A Hongria i a Polònia també hi ha hagut casos ja coneguts d'espionatge per part del govern, per part d'Hongria i de Polònia, i per tant allà ja fa com un any que s'hi treballa, i després també coneixem casos puntuals com per exemple Grècia, Alemanya, Luxemburg. Per tant, el tema del cas d'espionatge a Pegasus a Europa fa molt temps que està en el nostre dia a dia, i fins i tot s'ha creat una comissió d'investigació especial de Pegasus al Parlament Europeu. I això té una importància molt elevada, perquè en els últims 20 anys el Parlament Europeu ha creat 5 comissions d'investigació. Per tant, en creen molt poques. Han d'haver majoria parlamentària, per tant, tots els 700 eurodiputats votem si es fa o no aquesta comissió, i en aquest cas va sortir per una gran majoria, perquè estan tots els grups parlamentaris, des dels populars europeus, socialistes europeus, Renew, que és el grup que està Ciutadans, els Verds, que és on estem nosaltres, aquests 3, i de l'EF, que és on està, per exemple, Podemos o Bildu, molt d'acord i molt units per crear aquesta comissió d'investigació a Pegasus. En aquest cas, perquè per centrar-ho en Catalunya, en som membres titulars de Puigdemont, el president Puigdemont i jo mateixa, i substitut el Jordi Soler, l'altre eurodiputat d'Esquerra Republicana. Jo soc vicepresidenta d'aquesta comissió, a més, i per tant aquí nosaltres també volem demostrar la importància que té aquest cas d'espionatge a l'estat espanyol, que tot just comencem, que cada dia canvia l'argument de si ha sigut o no ha sigut, o si són casos d'espionatge o no. Bueno, anirem veient com evoluciona, però el que sí que és important és que es creï aquestes dues línies d'acció. Els comitès d'investigació durant 12 mesos, ara ja en queden 11, i per tant d'aquí ha de sortir un informe molt exhaustiu sobre, ens hem proposat 2 objectius. El primer, esclarir els casos que estan a la Unió Europea i que ja coneixem. Com s'ha fet, no sabem encara com funciona el Pegasus del tot, no sabem si s'investiga des d'Israel o es dona el programa als estats membres, no sabem si la informació a Pegasus entra en el mòbil, s'agafa una còpia exacta del teu mòbil, i quan la tenen, imagineu-vos, poden enviar whatsapps en el nostre nom, poden enviar e-mails, evidentment no ho fan massivament perquè ens n'adonaríem, però obtenen exactament una còpia del teu mòbil, i quan estan a dintre poden utilitzar la càmera, el micro, poden utilitzar-ho tot. Però no sabem si això es fa des d'Israel, tota la còpia aquí d'Israel, si es fa des dels estats membres, des dels governs o dels seus aparatos que tinguin, com el del CNI, serveis d'intel·ligència, i per tant necessitem saber des d'aquesta comissió d'investigació com funciona, què costa Pegasus als estats, perquè estem veient xifres que no es poden medir. Sabem que a Mèxic s'ha gastat 300.000 milions d'euros en el cas d'espionatge. Estem parlant de xifres majúscules que al final tots aquests diners venen dels ciutadans, i per tant hem de conèixer com funciona tot aquest sistema. A banda d'esclarir i conèixer com funciona Pegasus, el que hem de fer és primer una moratòria, que els estats deixin d'investigar els seus ciutadans. Això és una de les coses que crec que demanarem des del Parlament Europeu immediatament. I després, què fem en un futur? Quin marc legal fem a la Unió Europea perquè no torni a passar? Tenim casos com als Estats Units que ho han posat en una llista negra, i per tant als Estats Units està ja regulat que està prohibit comprar i utilitzar Pegasus. A banda de que jo he sigut jo soc una de les 65 persones que està a la llista, i la característica principal meva és que jo he sigut espiada sent eurodiputada. En l'exercici meu polític
Quan ets eurodiputat tens una immunitat total, per tant ningú pot espiar si no es demana l'aixecament d'aquesta immunitat. I per tant aquí estem davant d'un cas il·legal claríssim i lluitarem per la via legal. Europa ens ajudarà moltíssim, perquè Europa està d'acord en investigar aquests casos. Veurem fins on s'arriba, veurem fins on la Comissió i el Consell, com deia, es posen al costat. De moment són les paraules que sí que hi seran. I en la segona part, jo no estic al Congrés dels Diputats, com bé saps, estic al Parlament Europeu, però sí que et puc dir que les relacions entre Esquerra i els socialistes es basen bàsicament perquè tenim un conflicte polític immens i Esquerra Republicana ha decidit, o va decidir en el seu moment, resoldre amb totes les eines que tinguéssim. Quan vam per fi generar aquesta taula de negociació, que vol dir que l'altra part reconeix el conflicte polític, els socialistes reconeixien el conflicte polític, nosaltres vam decidir que mai ens aixecaríem d'aquesta taula de negociació. Qualsevol conflicte polític, fins i tot aquells que tenen per desgràcia, són conflictes bèl·lics, es resolen en una taula de negociació on a banda i banda hi ha les parts contràries d'aquell conflicte. Qualsevol conflicte, poseu-vos al cap el de Colòmbia, poseu-vos al cap qualsevol conflicte. Us podeu imaginar, es resolen així. I això és el que ens diuen totes les persones, institucions, organismes de resolució de conflictes internacionals. No us aixequeu mai de la taula i és molt dur, però heu d'estar davant de l'altra part del conflicte. I mentre hi sigueu vol dir que es reconeix. I per tant nosaltres sempre hi serem. Evidentment, amb el tema de Pegasus, doncs s'han trencat en el moment qualsevol relació que es pogués tenir, no? Perquè el que no pot ser és que mentre estàs en una taula de negociació s'estigui espiant d'aquesta manera il·legal, massiva, sense filtres a l'altra banda, i en aquests moments està en mans dels socialistes saber què volen fer, no està en mans d'Esquerra Republicana. Nosaltres ens hem, diguem-ne, congelat, no m'agrada dir retirat, perquè jo soc del parer que mai ens hem de retirar de qualsevol solució o qualsevol taula de negociació, però sí que ens hem parat a veure quines accions vol fer els socialistes i cap on volen anar ells. Està en les seves mans. Jo crec que no està en les mans d'Esquerra decidir quin serà el futur ni d'aquest govern ni d'aquesta taula de negociació en aquest moment. Nosaltres sempre hem demostrat voluntat i no es pot passar la responsabilitat a les víctimes, això mai. I amb això vull ser molt clara. No es pot posar la responsabilitat d'aquest govern, de l'estabilitat d'aquest govern i de les negociacions a les víctimes que actualment n'han sortit unes altres, perquè ja en són 3.000, però han sortit aquest cas d'espionatge massiu. No se'ns pot passar la responsabilitat a nosaltres. I paro aquí si no hi haurà més preguntes. Sí que n'hi ha. Següent pregunta, sisplau. Aixequeu, si anem a ser llum. No he entès emergència climàtica. Aquest és un dels temes que més ha impulsat el jovent de la Unió Europea. Amb el Fridays for Future crec que s'ha demostrat que el jovent de la Unió Europea té ganes de fer canvi. Es fa aquesta frase de que vosaltres sou el futur i per tant heu d'estar en les polítiques climàtiques i d'emergència climàtica que tenim al davant. A mi m'agradaria dir que no és que sigueu el futur, és que sou el present i ens esteu dient en tots els àmbits i allà on hi sou, perquè el Parlament Europeu recordo que hi ha eurodiputats molt i molt joves també, molt joves, i vull dir que tenen 20 anys o tot just, i per tant són polítiques que estan fent directament ells. L'emergència climàtica, per sort, ja és un tema transversal en tots els grups parlamentaris. S'estan molts i molts anys fent polítiques mediambientals des dels Verds, però ara crec que és un tema que està en les agendes de tothom. Dic per sort, encara que arribem, com molt bé sabeu, segur que ho explicareu molt millor vosaltres, una mica tard. Aquesta legislatura hem fet aquest gran pacte del Green Deal, que és un pacte de mesures de transició energètica a Europa i que s'està accelerant a marques
forçades amb la guerra d'Ucraïna. No sé si ahir vau veure les declaracions de la presidenta de la comissió dient que hem de tancar l'aixeta del gas rus aquest any. Aquest any, estem parlant de 7 mesos, ens queden, l'horari malament, però ens deuen quedar 7 mesos, excepte en un parell d'estats que la dependència de Rússia és tan alta i la connexió de gas entre els altres països és tan dèbil que no els hi podem passar cap altre tipus d'energia i no estem a temps que en 7 mesos ho facin. Però la guerra d'Ucraïna ha fet que haguem de fer aquest canvi de reconversió. I tancar l'aixeta de Rússia no vol dir buscar altres aixetes que ens donin gas. No només hi haurà una mesura, sinó hi haurà molta injecció per fer el canvi de transició energètica i l'hem d'aprofitar. Alemanya crec que des de l'inici de la guerra ha posat, jo em perdo molt guanyant tants zeros, pensava que eren 200 milions d'euros en reconversió energètica, que vol dir totes les taulades plenes de plaques solars, canvi d'indústria, etc. Jo crec que estem en un moment ja no només de paraules, sinó de legislació, però veurem com grans, no grups parlamentaris només, grans indústries, grans poders econòmics tinguin la capacitat d'estalviar-se totes aquestes lleis, estalviar-se o, com es diria, sortejar-les, passar-les pel costat, com sempre passa. I ho hem vist, per exemple, com la comissió fa uns mesos deia que l'energia nuclear i l'energia del carbó eren energies verdes. Això és una manera de surfejar les lleis que estem fent d'una manera escandalosa i des d'aquí el grup verd ens hi hem oposat absolutament. No podem nomenar l'energia nuclear neta. Ells es basen en que quan es genera és una energia neta, però no es té en compte ni la producció de les centrals nuclears ni, sobretot, quan el residu que generen i com es desvestellen, aquí hi ha un residu molt gran. I per tant, jo crec que estem en un moment de molts canvis en aquest sentit, però només hi haurà transició energètica i només hi haurà canvi climàtic si entre tots, i no vull passar la responsabilitat a la ciutadania, però entre tots canviem els nostres hàbits, que en aquests moments molts d'ells són part de la destrucció del nostre planeta, el consum desmesurat, aquestes ganes il·limitades de consumir no només productes, sinó viatges, tot tipus, i en tornem a una vida entre tots molt més senzilla. Molt bé, següent pregunta, sisplau. Calces? Sisplau, calces, que si et veiem mínimament. Gràcies. Hola, bones. La meva pregunta és sobre energies renovables. Quin és el futur de l'energia nuclear a la Unió Europea i més concretament a la nostra província de Tarragona? Sí, una mica he respost abans, però concretament jo crec que l'energia nuclear a Catalunya tenim clar que s'ha d'anar tancant amb els ritmes que toquin. Jo no soc mai partidària de fer les coses d'un dia per l'altre i per tant hem d'anar transformant totes aquestes energies nuclears en altres tipus. No hi haurà una sola solució. Jo no estic d'acord amb els que aposten només per un tipus d'energia ni per un tipus de combustible ni per un tipus de canvi. Això serà la suma de molts i molts. Hem de generar i crear i investigar altres fonts d'energia. Per exemple, una que està molt poc investigada i molt poc utilitzada és la que es produeix amb les onades del mar. Aquí tenim un futur, a més, molt poc invasiu, o així de moment apunten les investigacions, però serà la suma de moltes coses, de l'eòlica, de l'energètica, de molts altres tipus que estan sortint i esperem que així sigui. Ara es necessita que la gent també hi aposti i es necessita que molts diners per crear nous tipus d'indústria. Jo afegeixo només una cosa, crec que sembla que les nuclears aquí estan fins al 2035, això és una competència de l'Estat, el que sí que és veritat és que almenys en aquest entorn nostre, d'un dels pols més importants de química d'Europa, d'una Unió, per exemple, i el tema de l'hidrogen verd o hidrogen, aquest jo crec que és una aposta, jo crec que aquí, i nosaltres per sort, aquí en aquest entorn, primera, que som capaços de rebre vaixells amb
liquat que llavors genera, doncs, que està comprimit a una ràtio d'1 a 1000. Per tant, jo crec que això està és un futur immediat. Ara, el que és veritat és que siguem realistes. No podem viure amb un 30% menys ara de l'energia. Vull dir, no ho podíem tancar tot d'avui per demà. Al final, el mòbil no es carregaria, seria un drama. Per tant, el que hem de ser conscients és cap on hem de transitar, però aquesta transició serà lenta, però sí que és veritat que les oportunitats que tenim són moltes. Jo crec que l'aposta, per exemple, que és insòlita, tu te'n vas als països que tenen poc sol i veus les taulades plenes de plaques, i aquí, que diguéssim, si alguna cosa en sobre és sol, no el tenim. Per tant, el que no pot ser és que hi hagi una legislació, en aquest cas estatal, potser aquí la correcció vindrà d'Europa, que gairebé limiti molt el fet de ficar plaques. Ara crec que això està canviant i, per tant, aquesta és una, l'eòlica és una altra, el tema de les marees és una altra, i crec que l'hidrogen, per l'explosió que té i la capacitat que té de generar energia, serà un del futur. Per tant, no sé si tenim algun científic per aquí, jo crec que aneu-vos-ho pensant, perquè serà una aposta molt important, i crec que com a demarcació i la ciutat i entorn de Tarragona, jo crec que si ho fem bé serem un nucli que substituiríem l'energia nuclear per una potència en tant que energia de l'hidrogen. Jo un últim apunt per parlar d'un altre país. Alemanya va tancar les centrals nuclears de cop i volta i no ha sigut una bona experiència. I també n'hem d'aprendre d'això. Jo crec que és una aposta molt bona política, molt, però a la pràctica a nivell mediambiental no ho està sent, perquè estan gastant molt més energia provinent del carbó. I per tant s'està contaminant més. O no sé, perquè tancar una nuclear també és molt contaminant. El que vull dir és que hem de veure com es fa tot per transitar i poder que realment ajudi el canvi climàtic i no només aquelles polítiques que semblin molt bones, sinó que al final hi hagi un canvi. Amb la consideració d'energia verda, l'energia nuclear, segur que Europa permetrà que durin molt més temps. En aquests moments som dependents de les nuclears i més si tanquem l'aixeta del gas. Següent pregunta. La meva pregunta és sobre l'aigua i és quines són les lleis o mesures establertes a l'aigua com a recurs i cada quan s'actualitzen. El màxim problema que tenim amb el recurs de l'aigua és que, com sabem, no entén de fronteres. I per tant ens trobem amb recursos naturals, aquest sobremoviment que fa que sigui un recurs en aquests moments limitat i molt preuat. I si canviem de continent i ens anem a Àfrica encara es veu amb més diguem-ne, amb més gravetat. Moltes de les guerres que hi ha hagut al món han sigut per canviar les fronteres i estar al costat d'un gran riu o d'un gran font aqüífera perquè realment necessitem per viure aquest gran recurs que és l'aigua. Jo en aquests moments no et puc dir actualment, jo crec que ara en aquesta legislatura no estem fent cap directiva en el torn de l'aigua, sí que estem fent, per exemple, coses al voltant de l'aigua, s'estan fent investigació i posant molts recursos amb el tema dels sediments i els rius perquè s'estan destrossant o s'estan extingint o estan morint tots els deltes a Europa, que són espais molt necessaris per la nostra biodiversitat i s'estan fent moltes directives i posant molts diners per conservació dels rius. Això sí que ho puc confirmar i en el voltant dels deltes estem posant moltes energies perquè la gent de diferents deltes es posin en contacte entre ells per investigar molt més i com fem que els sediments, després d'aquesta política tants anys de construcció d'embassaments, puguin circular també això. Els rius no només és els rius o l'aigua dolça no només és un recurs per beure, sinó per fer energies hidràuliques i per tant en aquests moments amb el canvi climàtic que veiem que com canvien les estacions, com canvien el tipus fins i tot de pluja, com ens estan canviant els rius, en aquests moments els rius estan canviant moltíssim
i tot això ens porta en una nova era. Si t'interessa molt, he donat per aquí la meva tarda i et busquem si hi ha alguna directiva actual sobre això. Penseu que bàsicament el tema de recs sí que la política europea és molt activa, la part agrícola i per tant aquí sí que hi ha un sistema de reconversió, encara que tenim zones de recs a manta. Recs a manta vol dir obres la pala i l'aigua surt i se tendeix a fer consums més sostenibles a través de pulveritzacions. I després a Catalunya és una de les regions pioneres amb el tema de la gestió de les aigües residuals i del tractament. I això vol dir que aquesta sí que és una directiva europea i de fet Europa financia quan són això, mesures d'aquests que els ajuntaments puguin ficar una depuradora i tot això. Hi ha projectes europeus que donen suport. Però sí que és veritat que estem en una regió que tenim un nivell de tractament de l'aigua prou adequat i dels més alts d'Europa. Però sí que és veritat que això és un dels guanys sobretot de tenir això, que es pot buscar subvencions a Europa per tirar-ho endavant. En aquest cas, en el tema de transició energètica també i de recurs de l'aigua, en llocs on no hi ha aigua dolça com poden ser les Illes Balears, el que s'està mirant és de fer grans desalinitzadores, com sabeu en altres llocs del món, no? Que té els seus inconvenients però té grans avantatges, i és que apostes l'aigua potable a molta gent on és quasi impossible que hi arribi. Següent pregunta. Hola, bon dia. La meva pregunta és que quines mesures estan previstes de dur a terme per part de la Unió Europea en relació amb el conflicte d'Ucraïna per tal de frenar l'escalada de les hostilitats per part de Rússia i poder solucionar el conflicte. Gràcies. Pregunta complexa i canviant, perquè cada ple del Parlament jo crec que aprovem noves mesures, aprovem resolucions en aquest sentit. Ahir feia 70 dies d'aquesta guerra, portem 71 dies de guerra a Ucrània i és molt complex parlar d'aquest tema. Aquí sí que no hi ha simplificacions. Per exemple, el que dèiem el tema del gas. Ahir la comissió va aprovar aquesta mesura que a final d'any hem de tenir l'aixeta tancada per molts motius. No és només un motiu que pot ser pressionar-los que acabin aquesta guerra, no? Deixant-lo sense un dels seus grans clients, que és Europa, sinó també perquè a través del gas nosaltres estem finançant la guerra a Rússia. Potser hem fet mesures per ajudar a Ucraïna, que ha decidit defensar-se, el poble d'Ucraïna ha decidit defensar-se i es va fer aquesta mesura per enviar armament perquè ells es puguin defensar, però per altra banda estem donant centenars de milions d'euros anualment a Rússia comprant-los el gas, no? I per tant, cada dia Rússia pot comprar 3 o 4 tancs gràcies al nostre gas. I aquesta jo crec que és una de les mesures més grans que farà Europa, que serà a costa del nostre dia a dia, perquè pujaran les nostres factures de gas, d'electricitat, pujaran molt, i per tant nosaltres en aquest sentit hem d'entendre que estem dintre d'aquesta guerra i que l'única manera de combatre a Rússia és tancant les nostres relacions amb ells. Deixeu-me enllaçar amb el principi. Vam dir que l'espai europeu es va crear per parar les guerres. Una de les coses que va fer les institucions europees i que tenia clara és tenir molts contactes econòmics amb els nostres veïns, perquè així no tinguessin la tentació de fer guerres amb nosaltres. Amb Rússia ens ha fallat estrepitosament. Però ara estem atrapats, perquè som clients d'ells. Nosaltres vam fer tots aquests contactes amb ells, no només perquè necessitàvem gas, sinó per també tenir aquesta relació econòmica amb un país en què necessitem estar en pau. Ara hem de trencar aquesta relació. L'altra és tancar els bancs a Suïssa. Suïssa està d'acord amb això, perquè no es puguin fer cap transferència internacional amb Rússia. Això es queden atrapats ells econòmicament. Però tot això és molt difícil de fer. Una altra de les mesures que hem aprovat aquesta setmana és tancar tots els canals perquè a Europa no es pugui veure les màximes televisions russes. I no puc defensar-ho, d'això jo. Tampoc puc estar en contra. És difícil a vegades prendre mesures perquè estàs constantment en contradiccions. Nosaltres som un espai de drets i llibertats, on l'expressió hauria de ser un dels nostres pilars, no? La llibertat d'expressió, i estem tallant la comunicació amb un gran mitjà rus. No? Per tant, això està ple de contradiccions.
Rússia ho està posant molt difícil perquè té com a líder Putin, que és una persona que va amb la seva agenda pròpia i ens ho posarà molt difícil i malauradament està morint moltíssima gent i s'ha d'exiliar molta altra. Aquí jo crec que hem de dir una cosa molt en positiu a Europa, és que per primer cop teníem una directiva en un calaix que era la d'acollida de refugiats i s'ha obert aquell calaix i hem fet aquesta acollida de refugiats massius a tota Europa de manera legal, donant asil directament. La contrapart és molt trista perquè estem creant immigrants de primera i de segona, asils de primera i de segona, però com a mínim s'ha aplicat un reglament que feia molts anys que s'havia aprovat per quan hi havia guerres, hi havia crisis migratòries, és horrible dir crisis migratòries perquè al final sembla que sigui neix la crisi és la de gestió migratòria, diguem-ne, però com a mínim s'ha obert i l'hem pogut posar a la pràctica i per tant jo crec que en futures guerres serà molt més fàcil si n'hi ha aplicar aquestes vies d'entrada segures al nostre continent. Bé, anem acabant, queden algunes preguntes encara. Siguem, doncs... I si l'estan bé? Sí. I si l'estan bé? Feu, sisplau, en bateria les 3 preguntes, farem una resposta més curta, que ja sé que és l'hora del pati, llavors tampoc les allargarem. Hola. La primera? Va sobre llengües aquesta. Quina estratègia proposen per esdevenir un país capdavanter en les indústries de la llengua i de les tecnologies de la informació en tot allò que concerneix a l'ultilingüisme? Faig més ràpid. Vinga. Aquest és un tema que tractem al Comitè de Cultura, que soc la coordinadora de Cultura. Un dels grans drames que tenim a nivell europeu, deixeu-m'ho dir així, és que hi ha 27 llengües oficials, aquelles que han decidit els estats, però a la Unió Europea hi ha moltíssimes altres llengües oficials en el seu territori. I per tant, el primer que hem de fer és que l'enllistat de llengües oficials de la Unió Europea siguin totes les llengües oficials que hi ha en el nostre territori. És una de les coses però que està en mans dels estats, perquè si l'estat ho demana passa, i si no, no. I per tant estem treballant perquè així sigui. L'espai de diversitat lingüística i cultural europea és riquíssima i hem de seguir tenint espais per impulsar-ho perquè és una d'aquelles promeses en què Europa no està actuant. I per tant tenim moltíssima feina a fer. En el tema d'expressió i de mitjans de comunicació, això és molt més complicat, però s'està treballant en una directiva anti-slaps que té un nom molt poc intuïtiu, però al final són les lleis Mordassa que estan atacant els periodistes i fent aquesta professió cada cop més delicada. I impulsar noves mesures perquè els mitjans de comunicació es puguin mantenir per ells mateixos, perquè ara els mitjans de comunicació depenen massa dels governs i dels estats. I per tant hem d'obrir la manera que es puguin finançar de moltes altres maneres per tenir la pluralitat que necessitem. Molt bé, següent pregunta. Següent pregunta. Deuen quedar menys 3, diria. És que hi ha companys que parlen, llavors fem una pregunta. Aquesta va ser de gènere. Creu que els homes i les dones tenen les mateixes oportunitats per arribar a ocupar el lloc al Parlament Europeu? No. Clarament no. I no m'extendria amb la base que la coneixeu molt bé, d'entrada tota la nostra història que ens porta que avui tinguem molta més igualtat, però encara ens queda moltíssim per canviar els nostres serveis i les nostres institucions, com és la violència institucional que ens trobem totes les dones dia a dia i on el Parlament Europeu existeix. Però deixa'm fer 2 imatges molt gràfiques. Jo vaig entrar per primer cop al Parlament Europeu fa 17 anys, quan el meu marit, el Raül Romeva, va entrar com a eurodiputat. I a mi m'agrada molt badar, molt. Una persona que puc estar quieta i mirant moltes hores. I em vaig veure a l'entrada del Parlament Europeu i jo només veia, senyors, entre 40 i 60 anys, amb americana i corbata de color blau. Era l'únic que veia. Ja estava en el Parlament Europeu. Quan vaig entrar fa 2 anys i mig ja com a eurodiputada, vaig fer el mateix exercici, vaig veure a l'entrada del Parlament i us puc dir que està ple de diversitat. En aquests moments al Parlament Europeu hi ha 50% homes, 50% dones, en el que fa a eurodiputats i eurodiputades. I s'intenta que sigui així. Tenim normes en què les presidències siguin mixtes i tot. Això no vol dir que tinguem el poder. Quanta
som presents, en alguns casos no se'ns escolta de la mateixa manera. Per tant, hi ha moltíssima feina per fer pel tema de l'igualtat. I m'enganxeu en una setmana molt dura perquè he viscut casos molt durs amb mi mateixa en el Parlament Europeu, en què no es veu de la mateixa manera ni s'escolta de la mateixa manera quan parla una dona i un home. Encara estem aquí, però bueno, el camí ja està traçat per seguir fent-ho. S'ha fet una nova llei, aquesta setmana hem votat la nova llei electoral europea. Molt important, i deixeu-me fer per dues coses. Una, perquè hem intentat que les llistes cremallera fossin obligatòries en tot l'àmbit europeu i no ens n'hem sortit. Però sí que s'ha aprovat que o es té llistes cremallera o es té algun sistema de quotes en els partits. Sigui 30-70, 40-60, però ja estem aquí. Ja hi ha un reglament en què diu que les llistes europees no poden contenir 100% d'homes, per exemple. Per tant, anem avançant. I per altra banda és important, i això no va amb la pregunta, però crec que és important, perquè començarem a fer llistes transnacionals. Per tant, quan vosaltres voteu per primer cop al Parlament Europeu, esperem, si no és el proper serà el següent, que hi hagi llistes transnacionals. I això vol dir que votareu els eurodiputats a casa vostra, però després votareu una llista dels verds europeus, o la llista dels Partit Popular Europeu, o la llista d'associacions, o sigui, llistes que seran conjuntes en tot l'espai europeu. Crec que això és un punt important en el futur d'aquesta Europa que estem construint. Jo només enllaçant amb això, sí que el més llarg, però sí que és veritat quan la presidenta del Consell ha tingut, ja sabem que no ha tingut, no ha rebut l'atenció en determinats països, recordo en Turquia, recordo en un president africà, el que, no em sorprèn que ho faci el que ho fa, sí que em sorprèn és l'actitud dels homes que acompanyen a la presidenta del Consell Europeu de no plantar-se i dir que si no saludes a la presidenta, que és la presidenta del Consell Europeu, a mi no em saludis. Són aquestes coses que sorprèn una mica, que el que diu ella, que el camí se n'ha fet, la presència en quotes t'ajuda per la foto, queda més bé la foto, però després hi ha tota la feina per sota, que és el que encara falta interioritzar. Quan el torn no actua i no es quadra, no com a home, sinó sobretot com a europeu, que veu que s'està faltant el respecte a una part de les institucions europees, a mi em va sorprendre que es tracti de normalitat o que no li donin cadira, coses surrealistes. Vull dir, i estem parlant de la deu ser una de les dones amb més poder avui en dia, com a mínim que ostenta una representació de més poder al món. Sí, perquè quan dius als seus companys no van fer res, els companys et refereixes al president del Consell, al president del Parlament Europeu. No es van aixecar i van dir nosaltres no ens quedem aquí. I per tant, és molt difícil el camí per la igualtat, perquè l'ésser humà no ve de la igualtat de gènere en tots els seus àmbits, és molt difícil, però molt sovint els canvis estan en el nostre entorn i en el nostre propi, com a dones també, però bueno, no posem la responsabilitat a les dones perquè ja seria l'últim. I després en un moment en què malauradament molts homes han fet carrera per fer molt bona feina en les nostres institucions i espais, molt bona feina, però si volem la igualtat hem de fer un pas al costat. I això és difícil, però és que és el que se'ls demana en aquests moments. I fer un pas al costat no només per la foto, sinó també a l'hora de prendre decisions humanes. I aquí jo crec que una de les grans eines que tenim les dones és la sororitat. I per tant, explicar-nos molt, parlar molt i sobretot fer els canvis de manera tranquil·la i no violenta, o sigui, fer els canvis tranquil·lament i parlar molt amb els homes del nostre voltant. Següent pregunta. Hi havia alguna pregunta més? Encara no ens donava 2 o 3. Tenim una pregunta que, si no l'han formulat, sí que ha estat resposta, que és sobre la migració d'Ucrània, que és quin control se'n fa dels moviments migratoris relacionats amb la guerra d'Ucrània i per què es gestionen de diferent forma amb represents en els processos de conflicte. Hi ha alguna altra pregunta més? No, és l'última. És l'última. Llavors ho dic perquè llavors fa una mica també de... Sí,
i per tant està molt bé aprendre dels errors, però són normal que es cometin molts errors en la gestió, sobretot local, de l'acollida dels refugiats, però crec que s'ha fet aquí una gran feina en tots els sectors, des de nivell europeu, des de nivell local, per atendre tota aquesta crisi de la gestió migratòria que tenim en Ucrània i per donar-li un espai segur a gent que fuig d'una guerra que em sembla que ha de ser una experiència, una situació personal terrorífica, i per tant aquí agrair si hi ha algú a la sala que estigueu aquí a Tarragona fent aquesta gestió perquè és molt important i és una manera de veïnatge, crec que una experiència també per nosaltres molt gran poder acollir i poder estar al costat de tota aquesta gent que ha tingut un camí difícil arribar fins aquí, però que tindrà un molt més difícil estant en un lloc nou i sense temporalitat. Viure en temporalitat és una de les coses més difícils quan un és exiliat, quan un és immigrant, i per tant agrair a tots els que estigueu aquí i estigueu ajudant en aquests casos. Bé, jo només comentar... Em sentiu així? Sí. Bé, doncs... Comentar una mica que... Per què arribem aquí, no? Intentaré fer una mica del res. Abans, doncs això, som a Europa, tenim unes necessitats, tenim uns ideals que els posem en comú, però a vegades necessitem instruments, no? I aquí una mica hi som com dues peces o tres peces de les que configuren aquesta aposta per la democràcia, no? Tenim els ciutadans, joves ciutadans, a punt d'anar a votar aviat. Per tant, vosaltres sou els que teniu el dret i l'obligació d'exercint el vostre vot, determinar quines són les polítiques que creieu que són les més adequades a seguir per aquesta Europa. Per tant, quan voteu, i si és amb doble xarxa, que podeu votar tant en un futur, doncs, tant el circumscripció espanyola en aquest cas, que és la nostra, com circumscripció única, hi ha països que tenen altres fórmules, en aquest cas nosaltres aquesta, sinó que pugueu tenir una votació, quines són les línies estratègiques que compartiu amb d'altres països d'Europa i per tant que us hi sentiu còmodes. Tenim, per tant, en tant que la Diana Riba, en tant que eurodiputada, la representació del Parlament, i això també és l'altra vessant, doncs que es vot que els parlamentaris, en aquest cas europeus en general, puguin també venir a les escoles i veure com estem funcionant, i després que utilitzem un recurs que enllaça el Parlament Europeu amb l'educació, no? Que per sort també tenim a Marta, l'Ajuntament, aquesta oficina del Parlament, i està molt bé perquè és una manera d'aproximar-nos, no només està pensada per centres educatius, però sí que és veritat que és una manera d'aproximar-nos, que nosaltres l'hem acollit i per tant creiem que és important com a estratègia de centre, com a projecte propi, ser ambaixadors europeus, tenim els joves ambaixadors aquí també europeus, doncs que ens ajudareu a tirar endavant aquest projecte i després faig d'espoiler i us avanço doncs, que introduïm en els canvis del currículum, aprofitem novetats que tenim en el canvi del currículum per introduir, per exemple, en qüestions que quan vas a Europa, jo com rodo que quan vas per tot arreu trobes sempre lligues de debats, el tema de l'oratòria, de l'argumentació, del debat, de les simulacions de parlaments, que com vaig estar a Suècia d'Erasmus m'ho vaig trobar, però és que jo mateix ho havia vist que ho feia el meu segon d'ESO, o sigui, vuitè, ho feia, vull dir, no tot és nou, però sí que és veritat que s'ha de reforçar. És a dir, heu d'entendre com funciona un parlament, els parlaments funcionen més o menys tots igual, heu d'entendre com funciona, quines són les dinàmiques i sobretot la importància de l'argumentació i de la dialèctica. Per tant, els propers estudiants del Martí, aprofitant l'empenta de l'oficina del Parlament, aprofitant que és un projecte de centre, en tant que creiem que el Parlament Europeu i el Parlament en general són instruments bons per a la ciutadania, per tant per vosaltres, que tingueu aquesta capacitat, que estigueu habituats a debatre. Fa uns 3 anys, 4, Maria José, ara no recordo, vam anar a una trobada que ens van convidar, que organitzava el Consolat d'Alemanya, conjuntament amb el Consolat francès, celebrant els 50 anys també de l'inici de la Unió Europea, i ens van convidar a nosaltres, i érem bàsicament amb alguns pocs públics, bàsicament escoles franceses, escoles alemanyes, i allí es va fer una mica el debat aquest, per reunir, parlar entre tots, i nosaltres això ho fem d'una manera més o menys informal, però crec que ho hem d'incorporar com una dinàmica de centre, no? Crec que l'oralitat, el debat, perquè és bo que sapiguem debatre. I quan dic debatre no vol dir que sempre debatràs
sobre la posició que tu consideres adequada. La gràcia d'això és que al final has d'entendre el que deia ella, no? Que tu t'has de seure damunt d'una taula i has de parlar. I tu has d'explicar els teus arguments i pensar, però els arguments dels altres sempre t'han de fer pensar tu quin és el millor dels teus arguments. És a dir, la negació de l'altre, la negació de l'adversari o de l'opositor no és mai un bon recurs. I el que hem de fer és treballar, entendre que les posicions i els arguments polítics són els que són, que hi ha algunes qüestions que són directament bandejables, però que sempre hem de tenir la capacitat de reaccionar. I això, elevat a la màxima potència, seria quan els parlamentaris, en aquest cas europeus, debaten en comissions i doncs, cadascú defensa les posicions amb els lobbies, que no n'hem parlat, en tot cas, els lobbies de pressió que interactuen. A la Unió Europea, si una cosa és important, tot arreu, però a la Unió Europea els lobbies de pressió són molt importants. O sigui, penso ara que ens han arribat aquí i ens arribaran no sé quantes tauletes gegants d'aquestes de 75 polzades i penses, jo no les he demanat, jo volia projectors, però em diuen això està així, va així, i tu dius, a vegades veus contradiccions, perquè t'arriben uns models que dius, escolta, aquest no és el model que jo vull, deixeu-me decidir què vull, donem els recursos, i diu, no, això o res. No, bé, no ho sé, segurament llavors veus que qui ho acaba contractant són grans, perquè no hi pot optar el de la ciutat, que dius, mira, ofertarem això, i aquí llavors entrem en una segona derivada que dius, bueno, Europa és això, genera molts recursos i quan es posa a fer coses a l'engròs, això va només a grans empreses. Això sí que és criticable que a vegades la unificació en determinats casos ens provoca això, crec que una mica la singularitat. És un punt d'equilibri, jo crec que sí que és veritat que estan marcant estratègies, però hauríem de deixar de ser molt més, però bueno. I a partir d'aquí repeteixo, doncs, no sé si ha quedat alguna pregunta que no estava prevista i teniu arran de les paraules doncs, de la Diana alguna qüestió que considereu bon, això vol dir que ho hem fet molt bé, que heu donat les explicacions i en tot cas doncs, gràcies per venir, esperem que pugueu repetir-ho properament l'any que ve o quan sigui, i nosaltres ja ho sabeu que teniu aquest projecte que és el d'escoles ambaixadores, tenim el projecte UNESCO, que també és una altra de les línies argumentals que tenim com a centre, és aprofitar els dies UNESCO per treballar, que enllacen bona part de les mesures i les polítiques actives que té el Parlament Europeu i la Unió Europea en el seu conjunt, i per tant tot això ens configura com un centre que té ganes de ser exterior, ganes de participar en les coses i ganes d'incidir. Recordo que en una de les darreres activitats també organitzades junt amb l'oficina del Parlament Europeu vam traslladar, arran d'uns debats interns, propostes de millora en temes diversos a la Unió Europea. Per tant, sí que són canals, diguéssim, derivats, però sí que és veritat que la nostra veu, la vostra veu, la vam poder fer arribar, doncs això, perquè s'escolti. Per tant, jo crec que això és una cosa que ens ha de fer sentir orgullosos de la feina que fem, i això sí, sempre hem de tenir aquesta actitud crítica i exigent, i quan una cosa, el Parlament català, el Parlament espanyol o el Parlament europeu creiem que no es fa bé, tenir els mecanismes per dir, això, nois, no ho feu bé, nois i noies, això ho heu de canviar, no esteu fent allò que la societat està demanant, amb tots els canvis i problemes. Però crec que aquest és el camí, no? La democràcia, amb les imperfeccions que té, que sempre s'han de millorar, és la millor solució, o la menys dolenta, que tenim per evitar doncs, això, evitar el que està passant avui en dia entre Rússia i Ucraïna, que ens afecta ens interpel·la com a europeus. No, només diria... Em sent o no? No. Ara? Potser parlar sense micro, Bueno, ja heu vist que hem parlat molt poc del meu dia a dia i potser hauria estat interessant, per tant, de tornar a convidar a parlar de com funciona realment la nostra feina, però moltíssimes gràcies per convidar-me. Espero que us hagi servit una mica i només fent un apunt final el que crec que és un dels pilars que deies de la negociació, però al final de parlar amb un amb l'altre, de com canviar aquesta escola, de com el vostre dia a dia a l'aula. El Raül Romeva, el meu marit, sempre fa una frase que m'agrada molt i no me la faré meva, és seva, que és que hem de crear societats crítiques i no criticones, i crec que estem massa en la postura criticona i poc crítica. Uns hem de ser crítics, que és l'única manera de canviar el nostre dia a dia, i per tant us animo a ser molt crítics, però sisplau no criticons, com és el que a vegades ens du la vida a ser massa. Per tant, moltíssimes gràcies i la meva porta.
dinamitzar totes les biblioteques escolars del Tarragonès, però la gran preocupació per tots els docents és que no tenen hores per dedicar temps a la biblioteca escolar. I la biblioteca escolar és importantíssim per la lectura, per la comprensió lectora, etc. Des del Parlament Europeu es pot fer una cosa per les biblioteques escolars. Aquí te la pregunto. Acabes de treure... Acabes de treure una de les meves grans passions, no ho saps, que són les biblioteques escolars. Jo soc pedagoga, aquells que no ho sapigueu. Vaig estar, evidentment, de presidenta i tots els càrrecs que es pot de l'AMPA de l'escola. Vaig crear la coordinadora d'AMPAs i sempre he sigut una gran defensora de les biblioteques escolars i he vist com han anat canviant els plans lectors en el nostre espai educatiu i he de dir que m'ha entristit enormement i per tant no puc estar més d'acord que la biblioteca escolar és un dels pilars de les escoles i que el foment lector és una de les grans reptes que tenim en endavant. Vam tenir un gran projecte fa molts anys que funcionava molt bé i en aquests moments he de dir que està massa apartat dels nostres plans educatius i no podem fer massa a Europa perquè no tenim cap competència en matèria d'educació, cap ni una. El que podem fer és informes, recomanacions, informes no legislatius, però no ens porten a aquest projecte tan concret que és a nivell territorial. Per tant, l'hem de seguir lluitant des de dintre de les escoles i jo com a llibretera, perquè mai deixes de ser llibretera durant 10 anys en una llibreria infantil i juvenil de Sant Cugat del Vallès, he de dir que he estat molt i molt propera a aquestes biblioteques escolars, he estat a dintre de moltíssimes i per tant us animo a impulsar-ho i a seguir treballant sobretot en llibreries i a seguir demanant recursos econòmics perquè seguim funcionant.